Bon dia, classe de segon. Avui donarem el naixement i l'expansió de l'Islam. Ja sabeu que l'Islam és la segona religió en nombre d'habitants del món, que s'estén per una àmplia zona geogràfica que va del nord d'Àfrica al sud-oest d'Àsia i que té el seu centre en la península d'Aràbia i que n'hi ha un gran nombre de creients que poden ser pobles molt diversos. Tenim des dels nigerians fins als indonesis, passant per els afganesos, pels siris i pels egipcis, per una gran diversitat de pobles. Val? Tots comparteixen unes mateixes creences i valors associats a la religió musulmana, però també unes normes i una forma d'entendre la societat identificada amb la comunitat musulmana, la comunitat de creients. De vegades ens arriba un missatge distorsionat del que és l'Islam, ens arriben imatges del terrorisme, del fanatisme, de les guerres, dels grups terroristes que perpetren atrocitats contra les persones, i això és una part de la realitat, però són actes que estan protagonitzats per una minoria molt xicoteta dins de la comunitat musulmana. La gran majoria dels creients dels musulmans són persones pacífiques que simplement volen viure la seva religió sense fer cap dany a ningú. Un musulmà és una persona que simplement vol viure la seva religió en pau, que entén que l'Islam té que veure en el respecte i en la convivència amb els altres. I un fanàtic és una persona que vol imposar les seues idees a la resta, a la seva visió distorsionada no real del que és l'Islam i que no dubta en utilitzar la violència per a fer-ho. La diferència és immensa i no té res a veure una cosa amb l'altra. Per a comprendre el naixement de l'Islam hem d'anar-nos a la península d'Aràbia al segle VII després de Crist. Val? Aquesta península en realitat està a prop de les grans civilitzacions de l'antiguitat, està a prop d'Egipte, està a prop dels rius Tigris i Eufrates, és a dir, de Mesopotàmia, i estarà a prop de les fronteres de l'Imperi Romà. Però cap d'aquestes civilitzacions es va adentrar a la península d'Aràbia. No van construir ciutats ni van assentar-se en aquest territori. Per què? Perquè Aràbia en realitat és un territori inhòspit. Els àrabs, les persones que procedissin d'aquesta península i que parlen la llengua que es parlava a aquesta península, tenen dos infinits. Per damunt dels seus caps tenen el cel i per davall dels seus peus tenen el desert. Val? Es dediquen majoritàriament al pasturatge, pasturen cabres i camells i van desplaçant-se d'un oasis a un altre oasis per a que els animals puguen menjar. Val? Són nòmades la gran majoria dels habitants d'Aràbia. També n'hi ha poblacions sedentàries, poblacions que estan assentades als oasis, però la majoria són nòmades. Val. A banda d'això, abans del naixement de Mahoma, els àrabs són politeistes, adoren a diferents déus i també a genis, a esperits, a éssers mitològics, tot això diguem que conforma el món religiós dels àrabs. També estan organitzats per famílies, per clans, per grups familiars. Val? De fet, Mahoma pertany a un clan menor d'una gran família, diguem. Val? N'hi ha una ciutat important en Aràbia, que és la Meca. Per què és important la Meca? Perquè a la Meca està la Kaaba, que és un cub que conté la pedra negra, que és un gran símbol religiós. Ahí també estan les estàtues dels principals déus. És a dir, és un centre de peregrinatge de tota la península. Tots els cultes que n'hi ha a la península, tots els creients van alguna vegada en la seva vida a la Meca a orar al déu que corresponga. Val? A banda d'això, també és un centre comercial important perquè està entre les rutes que connecten el nord d'Aràbia amb el sud d'Aràbia. Al sud d'Aràbia n'hi ha un poc més de riquesa, de fertilitat, no n'hi ha, el desert no arriba tant cap al sud. De totes formes, aquesta és la idea que tenim de l'Aràbia preislàmica, l'Aràbia abans de Mahoma. N'hi ha també, que no se m'oblide, comunitats de cristians, el cristianisme ja ha nascut, ja existeix, clar, i n'hi ha comunitats de jueus a Aràbia. Són molt minoritaris, però existeixen i influiran en el pensament de Mahoma. Ara que tenim el marc geogràfic i cronològic, el lloc i el moment on va néixer l'Islam, anem a estudiar la figura de Mahoma.
Cap al 570 després de Crist va néixer Mahoma a la Meca, a Aràbia. Es va quedar orfe des de molt xicotet, el seu pare Abdallah i la seva mare Amina van morir. El va criar durant uns anys el seu avi, Al-Mutamir, però també va morir, i després el va criar el seu oncle Abu Talib. Era comerciant, i Mahoma també es va fer comerciant. Va anar recorregant les diferents ciutats i pobles d'Aràbia, entrar en contacte amb les diferents comunitats, entre elles també amb els jueus i els cristians que estaven disseminats per la península. Això va influir molt en el seu pensament, i després es va casar amb una vídua rica, major que ell, que s'anomenava Khadija, i això li va donar, clar, estabilitat econòmica. Es va retirar a meditar al mont d'Hira, va començar a escriure l'Alcorà, clar, suposadament va rebre la revelació divina, Déu li va parlar, i des d'aquest moment va començar a predicar l'Islam, el monoteisme a Aràbia. Val? En realitat l'Islam està, no me cansaré de dir-ho, molt vinculat al cristianisme i al judaïsme. Aquest missatge va anar calant de forma transversal per els diferents habitants de la Meca. És a dir, des d'esclaus fins als fills de les famílies més riques de la Meca van anar adoptant aquest missatge. Va anar creixent la comunitat musulmana. Això posava en perill el comerç de la Meca, perquè clar, la Meca era un centre de peregrinatge de les diferents religions d'Aràbia. I això posava en perill aquest comerç associat a la venda d'estàtues de divinitats, amb l'estància dels peregrins, etc. Això va fer que s'enemistara Mahoma amb les principals autoritats de la ciutat. Va haver un moment en el qual la vida de Mahoma estava en perill i se'n va anar a la ciutat de Yatrib, la que després serà Medina. Medina en realitat significa ciutat, és la primera ciutat de l'Islam, perquè ahir Mahoma es va fer líder religiós, tota la comunitat de Yatrib, o quasi tota, es va convertir a l'Islam, però també líder polític, també va dirigir la ciutat, va ser, diguem, alcalde, molt entre cometes, de la ciutat, el dirigent de la ciutat. Això fa que l'Islam s'inicie amb aquesta unió de poder religiós i poder polític en una mateixa persona. Diguem, ja ho veurem més endavant, però diguem que el papa i l'emperador del cristianisme estarien units en una mateixa persona a l'Islam, el poder religiós i el poder polític. No vull enrotllar-me. El cas és que des de Medina se'n va a Medina a l'any 622 i des de Medina comencen a fer incursions cap a la Meca, a lluitar contra els habitants de la Meca, a fer la guerra contra els de la Meca. Cap al 630 després de Crist, ja Mahoma i el seu exèrcit entren a la Meca. Arriben a la Kaaba i enderroquen, destruïssin totes les estàtues de les divinitats. Es declara la Kaaba un lloc sagrat, però sagrat per a l'Islam. 2 anys després, Mahoma va morir. Però ja abans de la seva mort, l'Islam, la religió que ell havia creat en Aràbia, ja començava a expandir-se per tota la península d'Aràbia. Ens hem detingut molt en el naixement de l'Islam, però pense que era important explicar-ho. Ara farem un repàs molt ràpid a la seva expansió. Ja des del moment de la mort de Mahoma, en el 632, al moment en el qual desapareix l'últim califa que és família de Mahoma, en el 661, solament 29 anys, Aràbia, els musulmans, conquerixen Egipte, conquerixen l'illa de Xipre, conquerixen Síria, conquerixen Jerusalem, conquerixen Mesopotàmia, que a partir d'ara s'anomenarà Iraq, i conquerixen Pèrsia, que després serà Iran. És a dir, més que dupliquen el seu territori. A l'any 661 va morir l'últim califa, l'últim dirigent del món islàmic, que estava emparentat, que era de la família de la tribu de Mahoma, que era Ali. I va succeir-lo un membre que ja no era del clan de Mahoma, era Muàvia, que era de la dinastia Omeia, de Síria. A partir d'ara, el món musulmà quedarà dividit en 2 branques. Per una banda estan els sunnites, que són els que dan el seu suport a Muàvia, que després serà el califa de tot el món musulmà, de tot l'imperi musulmà,
i després estan els xiites, que són els que no accepten aquesta successió. Del 661 al 750 tenim l'etapa del califat omeia. S'estableix la capital de l'imperi musulmà del califat a Síria, a Damasc, a la ciutat de Damasc. I és el moment de màxima expansió del califat, d'aquest territori, no? De l'islam. Arriba fins al Pirineus i al riu Indus, prop de l'Índia. Arriba al desert del Sàhara, però també al centre d'Àsia. En tot aquest ample territori que abarca, ja sabeu, el nord d'Àfrica i el sud-oest d'Àsia, amb el centre en Síria, en Damasc, és el califat, és l'imperi musulmà. Després ja sabeu que n'hi ha conflictes polítics i la família omeia, la que està en el poder, és assassinada per una nova dinastia, pels abbàssides. Els abbàssides són els que es fan amb el poder. Tenen la seva capital a la ciutat de Bagdad, a l'actual Iraq. I des d'aquesta ciutat controlaran tot el califat. Això va del 750 al 1258. Aquesta família, en aquest període, l'islam ja no s'expandís més. És més, comencen a aparèixer moviments de disgregació, moviments, anem a dir, independentistes dins dels territoris o les províncies que conformen l'imperi islàmic. Un exemple és a l'Àndalus. A l'Àndalus va l'únic membre que aconseguís eixir viu d'aquesta matança, que és Abderramán I, i proclama el califat, l'emirat independent. Després, Abderramán III proclamarà el califat independent. Amb aquesta proclamació, ja la veurem la pròxima classe, l'Àndalus no forma part del califat des del punt de vista polític, però tampoc des del punt de vista religiós. En molts altres territoris també sorgiran moviments independentistes. Per exemple, en Egipte també es deslligarà del califat abbasí. El califat perdrà el seu poder. I ja l'any 1258 els mongols arribaran a la ciutat de Bagdad i assassinaran a l'últim membre de la dinastia abbasí. Des d'aquest moment, l'imperi es desintegra i desapareix. I el món islàmic es queda dividit en diferents regnes, territoris, etc.